La nostra generació ha lluitat molt per arribar on som. Els teus pares treballen esforçant-se per construir una Catalunya millor per tu, amb l'il·lusió de veure't créixer feliç i en plena llibertat. Amb el temps, quan et vagis fent gran, no t'oblidis de tota la gent que haurà posat el seu gra de sorra per fer de Catalunya un país on valgui la pena viure. Sigues fidel al seu llegat i dona el millor de tu en cada acció. Aquest proper diumenge, els teus pares i els teus avis anirem a votar. En el nostre cor i el nostre cap tenim clar la responsabilitat que representa la tria que farem. Sabem que de tots nosaltres depèn assolir el nostre objectiu de llibertat. Sabem que el 25N tenim la independència a les nostres mans.